divideix en 10 preguntes. L'Òscar haurà d'endevinar el que jo respondria a aquestes preguntes i jo hauré d'endevinar el que respondria l'Òscar. Primer respondrem a la resposta de l'Òscar i després a la meva. Els dos a la vegada. Comencem! Primera pregunta. Quin era el nom de la teva primera mascota? La teva, La teva primera mascota. 1, 2, 3. Baldufa. Bueno, a veure, no sé si és la primera, però jo també és la que pensava, perquè va ser la gossa que vam tenir més anys quan era petit. Aquesta era molt fàcil, perquè el meu primer gat també es deia Baldufa. La meva primera mascota. 1, 2, 3. Baldufa. Brillant! Oh, el meu peix, en Brillant. Segona pregunta. Joc favorit de la infància. Primer diem el teu i després el meu. No sé, m'arrisco, 1, 2, 3. Monopoly. Cluedo. Clar, de jocs així n'hi ha molts, però Monopoly és un joc que jugava bastant. Monopoly, vale. El meu joc preferit de la infància. 1, 2, 3. Escondite. No, saltar corda. Saltar corda, eh? Sí. Pensava que et volies amagar. Tercera pregunta. Quin és el viatge dels teus somnis? Comencem pel teu. 1, 2, 3. Austràlia! No has dit res! Anava a dir, però... En part sí, anava a dir... És que té dues parts. És Austràlia, però concretament la illa de Vanuatu, Baixa, és impossible que... que és una illeta que està al costat i de petit tenia molta fixació amb allò. Anava a dir Austràlia perquè genèric és el que... Un punt per mi! Es nota com a punt, no? Sí. Vale, el meu. 1, 2, 3. A Índia. Índia. Concretament, també, Anantapur. Hosti, això Al no. sud de la Índia. Al districte d'Anantapur. A veure, amb Sibarajo, A veure si veràs. que és el nen que té padrinat. És el nen que tinc el padrinat amb la Fundació Vicente Ferrer. ¡Uy! ¡Has matado a un gato! Pregunta número 4. Què volia ser de gran? Vale. Quan eres petit, què volies ser de l'Òscar? gran? Vale, comencem. Què volia ser l'Òscar de gran? 1, 2, 3. Veterinari. Astronauta. Un dia vas dir que volies astronauta, que havies fet 1000 cursos de... D'astronomia, però no volia ser astronauta. Ah, Vaig fer cursos d'astronomia quan era petit perquè m'agraden molt els temes de les estrelles, però de petit sempre volia ser veterinari. veterinari. Sí. Ara el meu. 1, 2, 3. Astronauta! Què volia ser de gran? 1, 2, 3. Peixatera. Un dia em vas dir que volia ser peixatera, que quan anaves a comprar peix et posaves a triar el peix. Volia ser mestra d'educació infantil, perquè m'agradaven molt els nens, després va haver una època que em va passar bastant. El tenim germà petit i això, perquè em passa bastant. Pregunta número 5. Quines 3 coses t'emportaries a una illa deserta? La Zuma, la seva Home, raça, això és molt fàcil. una ràdio i a mi. Però ja no val. A la Zuma. Home, això és la resposta segura. Un llibre, el llibre que estigués llegint en aquell moment, i una ràdio. I tu, analitzant les teves respostes, podria dir la Duna, que és la gata. No sé si voldria venir, però sí. Si la tablet per mirar sèries o blogs de YouTube, però si no, a l'illa deserta potser no serviria de gaire, o sigui que... Com la teva ràdio. I no sé, un llibre també. Número 6. La tasca domèstica que menys t'agrada. Primer diem la meva? 1, 2, 3. Planxar. Ah, mira, Ah, la vale. teva. 1, 2, 3. Planxa. Escombrar. Pensava que també era planxa. No m'agrada escombrar en el sentit que quan penso en escombrar penso en els pèls de la Zuma i ara mateix a la primavera és horrible els pèls de la Zuma i cada vegada que penso que he d'arribar a casa i escombrar, i al cap de mitja hora torno a escombrar, i al cap de mitja hora torno a escombrar, al cap de mitja hora torno a escombrar. Pregunta número 7. Si fossis un mag, quin objecte de l'altra persona t'agradaria fer desaparèixer? 1, 2, 3. Res. Una colònia. No, no és que colònia. És un aftershave. Ah, aquell que no t'agrada. I bueno, ja l'he fet treure de l'armari, però per si de cas, si te'l És que no posés, veig. te'l faria treure, desaparèixer. Ara l'Òscar dirà l'objecte que vol fer desaparèixer meu. 1, 2, 3. Gotes pels ulls. Sí! No suporta les gotes pels ulls. No he aconseguit mai posar-li gotes als ulls perquè no Ni ho suporta. aconseguiràs. Pregunta número 8. Quina peça de roba odies del seu armari? Primer diem el que jo odio del teu, vale? 1, 2, 3. La samarreta del Barça. Tu m'hi has de dir. És que no sabia!
la samarreta del Barça, doncs tampoc caldria que la tingués. Una peça de roba que odiï del seu armari. 1, 2, 3. Alguna Una camisa camisa? de ratlles. Una camisa a mig punt. Una camisa de ratlles de l'any de la Maria Castanya. L'època dels Picapiedra. Pregunta número 9. Amb quin famós aniries a fer un cafè? 1, 2, 3. Jennifer què dir. Aniston. És que no sabia què dir. Friends era la seva sèrie preferida. És la seva preferida, tots els DVDs. I encara que no l'entengui, potser no s'entendrien. 1, 2, 3. Bustamante. Però me Bustamante no aniria a fer un cafè, me Bustamante aniria a dinar també, perquè Sí, clar. tingués més rato. Pregunta número 10. Hem arribat al final del xat, Ericus. L'última pregunta és: quina és la teva beguda preferida? Comencem per la de l'Òscar. 1, 2, 3. Cervesa! Aigua. Oh! Cervesa no en bec gaire, de tant en tant, si sortim, però... Si fos al matí, què hagués dit? Suc de pera. La de la La meva Marta... beguda preferida. Vale. 1, 2, 3. Cacaolat. Coca-Cola! Coca-Cola a l'estiu i cacaolat a l'hivern. Arribats a aquest punt, Arribats a aquest punt hi ha un guanyador. em sembla que està ben clar que la Marta ha encertat més que jo. Això vol dir que... Això vol dir que... Guanyat! Ué! Això vol dir que l'Òscar haurà de pagar la penyora per haver perdut aquest tac. La penyora està en aquesta caixa. I es diu...